que estic totalment acompanyats per una gent doncs, que ens ha vingut han pagat el trajecte ells. Ells són els Hellbilly Club o Hellbilly Club. Això ja cadascú doncs, que triï el nom del grup. Si més no, després parlarem amb ells perquè parlen, a part de tocar i de cantar. Atenció que ens tocaran el primer tema que és... deixa'm mirar... Don't waste my time. No, si me'l sabia, el que passa no el sé pronunciar. Ells sí que el saben tocar i aquí els tenim. Hellbilly Club, endavant!